Soc l'Oriol, pare de la Cira i l'Uri, alumnes de l'escola FEDAC. Vam triar l'escola perquè pensem que o vam veure que tenia un bon equilibri entre l'ensenyança del que serien les assignatures i de l'educació com a persona, no? Com a éssers humans. I això és un factor comú que veig en els alumnes de l'escola, que tenen com molt respecte pels altres, el tema de saber compartir, altres coses que també ens agraden, doncs, bueno, que també, a part de les assignatures clàssiques, com podria ser matemàtiques, llengua o història, doncs també aposten per el que serien coses més modernes com robòtica, un bon ús d'internet, no? Fan servir ordinador, i llavors també veig que veus els alumnes, no? Al matí o a la tarda que van motivats, no? Que no està renyit ensenyar i que l'alumne també s'ho passi bé, no? Que sigui divertit, que penso que és bastant important. I això seria potser el resum del que vam triar a l'escola FEDAC com a educació.